Hola, va, que fem un tutorial ara com escriure correus des del Gmail. Ens baixem l'aplicació i després aquí fem més. Sí? Mireu, aquí ens posa per defecte des d'on ho enviem, a l'Àgora Treballem a Casa, i ho enviem a qui vulguem, val? Ara m'ho enviaré a mi mateixa, a l'Àgora Treballem a Casa. cs@gmail.com. Sí, mireu, me surt també. Sí? I aquí poso deures de català, per exemple. Sí? I aquí escrivim bé sense falta. Hola, Núria, o Jan, o qui sigui. Núria. T'envio els deures de català. Ja em diràs si estan ben fets. Sí? I ara aquí què faig? Doncs aquí hi puc adjuntar coses, un fitxer o del Drive, sí? Més coses que es pot fer i ja està. Val? I me l'envio, enviar. I ja està. Val?